Estan veient algunes de les imatges del procés de construcció d'una altaveu per part d'un grup d'estudiants de tercer curs del grau en Enginyeria de Sistemes de Telecomunicació, So i Imatge del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Entre els mesos novembre i desembre va començar el procés de confecció d'este altaveu, que és una pràctica que forma part de l'assignatura Transductors i Instrumentació Acústica. Hola, molt bona vesprada. Aquesta imatge que acaben de veure és la protagonista d'este, o l'excusa per a l'entrevista que anem a oferir-los així, en este test de magazine a Telesafor. Estem així, en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, i anem a parlar d'enginyeria acústica, passant pel campus de Gandia de la UPB. I clar, en parlar del campus universitari d'ací de la platja de Gandia, hem de parlar amb el seu director, Jesús Alba. Jesús, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, en este cas també ho dic perquè afegim ese al càrrec, perquè està relacionat amb la matèria, amb més catedràtic en física aplicada. I ens acompanyen, nos acompanyen dos de los jóvenes estudiantes que forman parte de ese equipo que ha construido ese altavoz que acabamos de ver en el programa. Bárbara Gil, estudiant de tercer curs del grau en Enginyeria de Sistemes de Telecomunicació, So i Imatge. Bárbara, bona vesprada. Bona vesprada. I també nos acompanya, també com a estudiant del tercer curs d'este grado, Manuel Fleitas. Manuel, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, hemos visto imágenes, hem vist imatges. Jesús, és una pràctica obligada, que forma part d'esta assignatura que acabé de comentar, Transductors i Instrumentació Acústica, és a dir, que cada any confeccionen l'alumnat, no, del sí, campus. Sí, en aquesta assignatura, i en moltes més en el campus, la idea és no fer examen. El que fem és que, si volen acabar l'assignatura, han de fer un projecte. Un projecte que estigui enllaçat en el món real. I el món real de l'assignatura de traductors, fer una caixa d'altaveus o algun sistema que tinga que veure l'electroacústica. Sí. Ja sigui un altaveu 360 graus, un monitor d'estudi, el projecte que van fer ells d'un actiu passiu. La gent d'electroacústica ja sap de què estic parlant. Sí, sí. Directament. I presentar-lo en públic. Han de vendre el seu producte als seus companys i defensar-lo per també treure la màxima nota. Bárbara, Manuel, la vostra experiència en este proceso de confección d'este altavoz, perquè el que decía Jesús, no solo hay que trabajarlo, sino que luego hay que venderlo. Correcto. Y todo eso sí pasar por... Mejor eso que uno hacer un examen, ¿no? Es como más productivo. Sí. ¿Cuál es vuestra experiencia en este proceso de creación? Mi sensación es que yo siento que es algo mucho más interesante que otro tipo de metodologías, como por ejemplo exámenes, porque es todo mucho más práctico. O sea, yo considero que aprendes mucho más en laboratorio, sí, probando diferentes métodos, programas y demás, que estudiando para un examen nada más. Creo que es la mejor manera de aprender. Correcte, és tindre l'oportunitat d'aplicar pràcticament tot el que has anat adquirint durant el curs, tots els coneixements teòrics i tots els càlculs que has fet durant el quatrimestre, sí, pues tindré l'oportunitat de portar-ho en la realitat a un projecte, com en el nostre cas, un altaveu actiu-passiu, i veure realment com es comporta més enllà d'uns càlculs sobre un paper. Acabes de dir, i hablo en castellano para que Manuel també formi part de la conversació, acabes de dir un altavoz, ¿cómo has dicho? Activo-passivo. Activo-passivo. Sí. Vosotros sabéis de qué estáis hablando, pero yo iba a decir para la gente que está en casa, pero yo no sé de qué estáis hablando. ¿Qué significa un altavoz activo-pasivo? Pues un altavoz activo-pasivo, pasarme al valencià, sí, sí, es que clar, estic més còmoda, disculpa. Sí. Un altavoz activo-pasivo té un cono, el nostre era full range és que radia en totes les freqüències, els greus, els mitjos i els aguts. Sí. I tens un cono que és actiu, és a dir, necessita una alimentació externa per a funcionar, i un passiu és aquell que funciona en els impulsos d'aire que es produeixen dins de la caixa a través del moviment de l'altaveu actiu. És a dir, el passiu no està connectat a res, és una membrana que com si fora el bar reflex, sí, que sonarà més, pues el bar reflex el que fa és funcionar sintonitzat a una freqüència. En funció del diàmetre i la longitud del tubo, pues, reforces aquesta freqüència en greus. Pues, sí. El que fas en aquesta membrana, que és el passiu, reforces també una sèrie de freqüències, generalment greus, però en funció de la quantitat d'aire que s'està manejant dins de la caixa. Mm.
Ahora hablaremos de cómo ha ido el proceso, que decíamos al principio que todo empezó entre noviembre y diciembre a empezar las líneas de trabajo. Pero, Jesús, este plan de ingeniería acústica es un área multidisciplinar, que podrían decir que tiene una gran demanda de formación específica en diferentes ámbitos, ¿no? Sí, y que forma parte de la oferta del campus desde sus inicios. Sí, en el campus es que ya en 93, en la ingeniería de telecomunicaciones o imagen, y ahí, vamos, en la parte de ingeniería acústica está en todo lo que tú vulgues, en la contaminación acústica, en los edificios, tanto para llegar, para condicionar los edificios, tienen también las líneas de investigación y de trabajo en acústica submarina, en la detección de peixos, en la acústica musical, en control activo de soroll para reducir el soroll en vehículos. Hi ha moltíssimes dinàmiques en acústica que, a més, pues, són ara mateix prou complicades d'aparcar-les totes senceres. Sí. En el màster que tenim ja aparquem prou, però són complicades. La sort que tenim és que tenim un institut d'investigació molt potent en el campus de Gandia que va quedar en aquesta línia d'acústica. Has nomenat, Jesús, ese màster universitari en enginyeria acústica. I a més, crec que també tornem a parlar del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València com un dels campus capdavanters, perquè compteu amb Erasmus Mundus d'Acústica, que és, comentàvem, l'únic campus màster Erasmus d'Acústica de tota Europa, i on a més els alumnes cobren. Sí. Han tingut la sort que Europa ens ha acceptat el programa Erasmus Mundus en el màster, un programa que es diu Waves, ones, no? So acústica, sí. I tenim de socis a Coimbra, la Universitat de Coimbra i la Universitat de Marsella. I la sort d'aquest programa és que ens situa a nivell europeu com l'única universitat, l'únic campus d'acústica a tota Europa en aquest programa. Un programa que té 3 milions d'euros i que l'alumne cobra per estudiar dins del programa. Ah. I cobra en funció de distància. Ha de passar un baremo, només n'hi ha 15 places, però cobra per estar dins del programa. I la Politécnica de València només té 3 Erasmus Mundus en funcionament, un és el del campus de Gandia. Perfecte. Bueno, la pregunta iba a ser, en este caso, Bárbara Manuel, ¿por qué os decidisteis por la ingeniería acústica? En este caso, bueno, voy a decirlo con todas sus palabras. En el grado en ingeniería de sistemas de telecomunicación, sonido e imagen, ¿por qué os fijasteis en esta disciplina y por qué en el campus de Gandia? Porque tú eres, ¿de dónde eres? Yo soy de Tavernes, de la Veidigna. De Tavernes. Y tú eres de... Yo soy de Fuerteventura, de Canarias. De Fuerteventura, de Canarias. Sí. ¿Por qué esta disciplina y por qué el campus de Gandia? Bueno, por mi parte, pues antes de elegir la carrera, siempre me había gustado el tema de informática y todo lo relacionado con ello. Y aparte también, me gusta muchísimo la música. Entonces, por ahí, pues, estuve buscando, informándome sobre qué carreras había relacionadas y di con esta carrera que es telecomunicaciones, pero que a la vez tiene una rama que está enfocada al sonido y la imagen. Sí. Entonces, me pareció bastante interesante y pues decidí lanzarme. Claro. Es todo en uno, todo completo, responde a tus expectativas. Sí, más o menos, sí. ¿Y en tu caso, Bárbara? Yo, per la meva part, és que vaig estudiar un cicle superior de so en l'Institut Vélez de Vents, que sí. Està així a sí, la carrera del costat. I estant allí, pues, va ser algo que em va agradar moltíssim i tots els professors em van animar a que seguirà amb l'enginyeria de sistemes de telecomunicació, so i imatge, perquè veien ahí pues, un potencial i un bon rendiment per la meva part. I aleshores pues, em vaig animar. Ah. I sense pensar meu vaig vindre cap ací i pues, ha sigut un... Pues... I estàs en el tercer curs del grado, no us arrepentís de la lecció? No, no. Per a res. Podeu seguir, no? Llegar, perquè el procés de formació aún queda mucho. Sí. ¿No? Sí. Bueno, vamos a centrarnos en el proceso de creació d'este altavoz que hemos visto y estamos viendo las imágenes. Todo empezaba allá por noviembre y diciembre pasado. Comentadme un poco la dinámica de trabajo, porque Jesús, supongo que tienen unos pautes que seguir, ¿no? Tienen unos pautes que seguir. Cuando uno planifica un proyecto, tiene que marcarse unos pasos. Primero, ¿qué vols fer? Es la primera pregunta que han de contestar. Es ¿qué vols fer? Después, n'hi ha que acotar lo que vols fer, porque una cosa puede ser un experimento para aportarlo al espai y otra cosa un experimento para hacer en dos meses en un proyecto de clase. No os lo matéis. I n'hi ha que marcar unes pautes, primer parlem de què volem fer, després una reflexió d'aquests materials que li fan falta, què van a gastar, com van fer el disseny, això va una sèrie de passos, fins que comencen a acotar el que és el seu projecte i saben què materials li va fer falta.
Y ahí sí. Ya comienza la fase de entrar en el laboratorio, ver qué es cómo estáis en el diseño, a trencar cosas, que también es importante. Bueno, ya que di que a més de a algú se li va arribar a cremar l'altaveu, no a vosaltres, però a algú se li va arribar a cremar precisament per esa mala elecció de materials, que és fonamental. Bé, però forma part de l'educació. Al final s'adonen de que ese material que van agafar tenia una cosa que no havien mirat i que després se van a adonar de que tenen que tindre en compte el tema del filtre i una sèrie d'històries sí. Que protegin el que acaben de fer. Amb la errada també s'aprèn, efectivament. Per supost. Com empieza tot? Pues, comença tot en un grup de WhatsApp, com som ara tots així moderns, sí. I en un principi volíem fer un micròfon. Perquè dic, ai, fem un micro, perquè sempre es fa un altaveu, pues fem un micro, però era com, ai, és que hem vist més altaveus que micros, entonces a veure si ens clavem ahí en un berenjenal, que diguem, no? I després no sabem com és. Claro, y que además es, como es un dispositivo mucho más pequeño, es como... Yo considero que es algo un poco más complicado de realizar. Un altavoz, al fin y al cabo, es algo más grande, más... considero yo más asequible, o sea, sí. Al final es una caja, los altavoces, pero un micrófono tiene componentes muy pequeños y creo que ahí está, es más complicado, creo yo. Entonces, también es que lo cuentas como que en un momento te hago un altavoz, es mucho más fácil. Bueno, no. Pero bueno, para eso estáis estudiando lo que estáis estudiando. Nos fijamos en la comparativa, era más fácil, ¿no?, el altavoz sí. que el micro, y parlant, diguem, ay, pues... un bar reflex, i jo vaig dir, ostres, però és que un bar reflex es fa tots els anys i segur que hi ha molta gent de classe que fa un bar reflex, fem algo diferent. I buscant per internet, el nostre company Eloi, que no està així, va veure un document penjat a Recursos del Poliformat d'Antonio Meseguer, era? Sí, projectes antics, eren projectes que ja havien fet alguns alumnes del campus, que estan penjats perquè puguem veure més informació i així pues, expiren, no? A veure què han fet altres, què poden millorar... Claro. Tienen mucha información, gracias al proyecto, pues comienzan a preguntarse cosas que de normal no se pregunten en clase. Claro. De fet, arriben a sorprender porque hay cosas que yo ni a citar de clase ni a dir mai lo quieren y de repente comienzan a preguntarme por el tema ese. Claro, comienzan a pinchar información. Claro, lo que tú comentabas claro. Antes, que es mucho más productivo el trabajar en laboratorio, que trabajando, te surgen situaciones que tienes que solucionar y te obliga a salir del paso y a formarte sí. y a aprenderlo. Y a preguntar. Y a preguntar. Claro. Bueno, y el tema del... ¿vais a ir a la primera? ¿No va a haber cap? ¿No hubo ningún susto? No. Hubo pruebas, ¿no? Sí. Sí, sí. ¿Cuándo empezáis a trabajar? ¿El diseño también se tiene en cuenta? Sí, o... sí. Sí, básicamente partimos de eso, porque en función de los altavoces que decidimos escoger, con diferentes programas de simulación, pues teníamos que decidir las medidas óptimas de la caja en la que íbamos a meter los altavoces. Sí. Entonces, en función de los altavoces, diseñábamos la caja y luego ya a partir de ahí, pues continuaba todo. La caja es, digamos, el vestido, ¿no? De la, sí, de la, sí, exacto. Del el recipiente, ¿no? Que afecta muchísimo a cómo funciona la altavoz, a la respuesta en frecuencia y demás. Es importante, o sea, la caja. Es sí. Muy importante, ¿eh? Sí, muy importante. Sí, sí. Pues parecía que sería algo como más estético. No, tiene mucho que ver. No, para nada estético. Mira, imagínate que metes un pez grande y una pecera pequeña. Sí. Bueno, eso vale. Es lo que podrían estar haciendo. El pez gigante, una pecera claro. Pequeñita. Voy a hacer un altavoz mal escogido en función del volumen. Claro, hay un criterio de diseño. Han de saber mesurar el altaveu, han de fer una sèrie de coses i, en funció d'això, decideixen els tamanys de recintes. No és una cosa molt evident, n'hi ha que tindre uns coneixements de buscar un equilibri entre una cosa que no sigui massa gran ni massa menuda en funció de què l'han agarrat. I després, reforçar el projecte buscant, pues, el que ha dit ella, si li fica un tubo, això pot reforçar, és greu. Si li fica un altaveu passiu, que és que no està connectat, bàsicament, tu pots veure dos altaveus i un està enxufat i l'altre no. I l'altre no. Però també funciona, per un efecte de rebote. Uh-huh. I bueno, pues en això hem de pensar que dins de la caixa va això i que hem d'ampliar la caixa per aquest segon efecte. Uh-huh. Unes coses de decisió. Me habéis comentado que hubieron varias pruebas hasta sí. Llegar al definitivo. Sí, bueno, es que al principi, ja saps, el decidir quin volum té que tindre la caixa, les mesures per a que estiga tot d'acord amb el que buscàvem, sí. De la resposta en freqüència i tot això, i després pues, la prova de foc va ser quan anàrem a medir a la càmera anecoica de la universitat que teníem un Twitter i pues, el trencàrem. Sí, bueno, porque... sí. El altavoz realmente era un altavoz de dos vías, es decir, sí. Que la señal
se dividía a través de un filtro en dos altavoces, uno más pequeño que estaba más enfocado a las frecuencias agudas y otro más grave en conjunto con el pasivo para las frecuencias más graves. Sí. Entonces teníamos realmente dos altavoces conectados. Y el problema estuvo en el tweeter, es decir, el altavoz pequeño, que bueno, no salió la cosa bien. Pero bueno, son cosas que van a... Van con la, la práctica. En el plan de trabajo. Sí. Había un momento de crisis, sí. Entonces estos proyectos siempre en un momento de crisis. Ya que se reacciona. Va a ser ese. Sí, sí. Va, eso pues es, va a retrasar un poco la presentación de l'altaveu, porque claro, anem a mesurar, ja ho tenim pràcticament tot i se'ns trenca el Twitter i vam dir, ara, lleva el Twitter, fica uno nou, torna a soldar els cables, torna a mesurar, torna a veure que funciona tot correctament. Bueno, pero la cosa va a ir bien. Sí, sí. Respecto al futuro, bueno, tú ya con el tema de la, no sé si con el tema de la música me has dejado un poco entrever el futuro, por dónde, en qué rama de todas estas líneas posibles os veis. Realmente yo todavía no lo tengo claro, es algo que todavía no me veo en un sitio concreto, la verdad. Pero, de momento vas avanzando sí. En este camino de la ingeniería acústica. Sí. Estoy probando un poco a ver qué hay y pues, todavía no tengo una rama concreta en la que sí. En la que quiero focalizarme realmente. Ah. ¿Y en tu cas, Bàrbara? Pues jo estic prou enfocada en el camp de l'acústica, és algo que m'agrada molt. De fet, si vaig seguir en l'enginyeria va ser perquè en el cicle de so em faltava algo, no? Jo vull saber més, no? Què hi ha més enllà de lo que jo estic veient ara sí. I entonces pues jo la intenció és seguir pel camp de l'acústica i inclús el camp de l'electrònica, que és algo que també m'agrada molt. Però com dèiem, el ventall, l'abanico de línies de caminos que us abre esta disciplina és molt ampli. Este grau, Jesús, en enginyeria de sistemes de telecomunicació, so i imatge, té molta demanda? És un dels... És un grau que té molta demanda. Nosaltres l'any passat ja la gent que es va acabar ens demanaven per les empreses i no vam tindre gent suficient per ocupar-la. És un grau que l'últim estudi que s'ha fet del Ministeri, que són els que estaven en època de crisi, que van acabar el 2013, els 4 anys estaven cobrant 30.000 euros a l'any ja col·locats. I que s'espera que n'hi hagi 100.000 puestos de faena d'ací a 2030. O sigui, que la perspectiva de creixement de Teleco és molt gran. El que passa és que n'hi ha altres titulacions que tenen una marca més reconeguda com a informàtica, però la realitat és que el Teleco fa més coses que l'informàtic, perquè estem veient l'hora mateixa. Sí. Manu està ahí decidint, perquè també té una part de sistemes de Teleco, d'antenes, de wifi, de connexió, el 5G famós que ja ve, que està a punt d'entrar, que també estan donant, que és un filon de treball que ve en un any i pico, ve un filón de faena para gente de con un año y pico, la cual cosa, pues bueno, es que las perspectivas de futuro son grandes. Es una carrera que no entra mucha gente y los que están entrando van a tener que trobar trabajo casi seguro. Pues uno, ¿con qué mejor expectativa estudia que sabiendo que hay trabajo futuro asegurado? Eso es una gracia. Sí, bueno... És una gràcia, però jo també soc de pensar que al fi i al cap has d'estudiar allò que t'apassiona, no? Perquè el treball que tu escollissis és per a tota la vida, o almenys això és la intenció, aleshores si vas estar tota la vida treballant en alguna cosa, per lo menos que siga... Treballar a gust és el millor que hi ha. Exacte, allò que t'apassiona i que t'ompli. Efectivament. Bàrbara Manuel, muchas gracias, por venir aquí, por ser un poco, darnos ejemplo de si las cosas están muy claras, es trabajar con constancia, mucho estudio, correcte, mucho trabajo. Y Jesús, que si alguna persona está en casa, que tenga algún fillo o filla que está en edad de afrontarse ya al ámbito universitario, papá, mamá, ¿qué estudio? Teleco. Que vas a trabajar sobre. En el campus tenim més carreres a banda de Teleco, obviamente. Sí. Jo no puc dir res més perquè soc Teleco també. I sempre tires pel teu. Sí. Però el grau de tecnologies interactives també és molt potent. Tenim empreses d'ací de voltant molt importants que sí o sí volen la primera promoció ja i estem en tercer, encara que falta un any. O sigui, també és important. I carreres tan importants com ciències ambientals en l'època que vivim. Sí. Jo crec que també... No, i a més, el important és que en el campus de Candia de la UPB tenim aquest bon exemple del que hauria de ser en totes les universitats, que és aquesta connexió de l'activitat universitària con la realitat que envuelve al campus, con el tejido empresarial i tota l'activitat que se genera. I en el campus de Candia ho tenim. Moltíssimes gràcies als tres per acompanyar-nos. Gràcies a tu també.
Ya saben, voy a hablar de ingeniería acústica a motivo de esta asignatura, de esta práctica que forma parte de una de esas asignaturas del grau que sofreís en el campus de Gandia de la UPB de Ingeniería de Sistemas de Telecomunicación, SO, IMAGE, que consistís en elaborar, primer diseñar y elaborar un altaveu. Per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva companyia un dia més. I ja saben el que se pedien. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos. Així, en Telesafor. Bé, estem així, en un hortet, diguem-ne, familiar. No arriba a poc més d'un quartó de fanecada, a poc més de 200 metres quadrats, que en això, en principi, hi hauria suficient per almenys complementar l'alimentació, diguem-ne, vegetal d'una família, una família normal, això de pare, mare i dos fills, es podrien pràcticament alimentar en una proporció important d'allò que pogueren anar plantant en l'hort. Una de les plantes de les quals vull parlar, que està molt relacionada amb allò que m'agrada a mi, són les plantes silvestres comestibles, però en aquest cas és una planta silvestre, és la camarroja, diguem-ne, la planta preferida pels saforencs en bona part de l'any, que la podem trobar silvestre per ací per allà, és una planta molt buscada, i vull dir, a hores d'ara, és una planta que es comercialitza en els planteristes, en les botigues on venen material per a l'agricultor, es comercialitza com una planta més, com uno pot comprar planter d'enciams, o de cols, o de floricols, o de bròcoli, o qualsevol altra, bledes, etc., perquè un dia podem comprar camarroges cultivades. Són molt fàcils de cultivar, són plantes molt dures, fan una roseta de fulles tendríboles, ja veieu, i simplement quan estan més o menys d'aquesta mà, que ja tenen bona cosa de fulles, en un gabinet les tallaríem per baix i ja tindríem, diguem-ne, veieu, es diuen camarroges perquè la part de la planta silvestre de la qual provenen tenen tot el peu de color roig. És una planta, això, és una planta molt tendra, més està cultivada i per això, com que no patís en principi un excés de set, una planta que conté, pues això, que es manté ben tendra durant tot el conreu. Aquestes fulles les podem bullir, una planta amargoseta, si no ens agrada excessivament el sabor amarg, pues mentre la bullim podem canviar l'aigua una vegada o dos, i després una vegada ja hem fet mitja bullideta la podem sofregir conforme ens agrada, pues en allés tendres i una miqueta de veig, o en ceba també li dona una bona textura i això la fa que siga la suavitza. Pues bé, en l'hort podem cultivar, ja dic, camarroges, com un exotisme, com una cosa que està posant-se de moda, però a més podem cultivar la majoria dels conreus que toquen a hores d'ara, en principis de primavera, pues això, començarem a collir, d'ací 4 dies, començarem a collir faves, que és, diguem-ne, la verdura per excel·lència, la que fa les millors paelles, juntament amb unes carxofetes, una paella de faves i carxofes, això és glòria, acompanyada d'una ensaladeta que li posem una miqueta de col d'ensalada, col rulla. També podem fer, d'ací 4 dies, també tindrem floricols, tenem ací darrere, i en les floricols pues, podem fer, pues, això també, una paella típica de l'hivern, de floricol i baetjo, i una miqueta de ladroc. I per l'ensalada no ha de faltar mai els enciams, unes cebetes de diferents varietats, una cebeta roja o cebetes dolces. I si volem mantenir una salut, diguem-ne, ja fora de dubte, doncs un altre dels cultius que no haurien de faltar en l'hortet familiar serien les penques i les carxofes com a bons amargants i hepatoprotectors del fetge, i sobretot una de les plantes que està de moda com a salutíferes, que seria el bròcoli. Totes aquestes plantes són molt senzilles de cultivar, simplement treballem una miqueta a la terra, aportem una miqueta de fem o de matèria orgànica, compost o el que trobem més a mà, fem la plantació pròpiament dita, les faves es planten de llavor i la resta podem comprar el planter o fer-lo a casa, bueno, i simplement cuidar-les una miqueta, i si a algú li agrada tindre un net, pues, anar llevant les herbes. A mi m'agrada tindre una miqueta així silvestrat, perquè no li fan la ortiga, en aquest cas, no li fa cap mal a la planta en general, i pues això, una vegada les plantes ja estan per collir, pues vencen un dia en un cabasset, les culls i les dus a casa, i això fas, pues això, una ensalada magnífica i saludable, o fas una paelleta de faves, una paelleta de floricol o un arròs, el que siga,
o uns magnífics pastissets o unes coques, en el que hem comentat al principi, les camarotges, que ja dic que són una de les plantes per menjar sofregidetes, una de les plantes amb millor sabor, una de les plantes que formen part de la nostra cultura des de segles A.